no sé, que fort pensar que un dia vaig marxar de classe i vaig dir «Ei, ens veiem demà». I aquest demà es va convertir en 2 setmanes de no sortir de casa, en un mes i mig, indefinit. Donava tantes coses per fetes que podria fer l'endemà. Tenia tan planejat què faria a l'estiu, quan acabés l'any que ve. I en tots aquests plans, ara què? Digues, què faig amb els bitllets d'avió? O amb les entrades als festivals? On queden totes les experiències que havia de viure aquests dies? I joder, tant de bo hagués deixat de banda els problemes del dia a dia i hagués fet més coses que m'agraden, com anar a la muntanya. La mateixa que veiem des del balcó de casa. O potser anar a la platja, que crec que no hi vaig des que hi vam estar l'agost passat. I tot el puto dia amb les videotrucades, això sí. I la penya dient-te «Buah, tia, fem birres quan acabi, Ens hem de veure sí o sí». Joder, a saber com estarem quan acabi això. No sé. Reflexiono i recordo tonteries i penso que en realitat no ho són, que les trobo a faltar. Com escoltar-los cantar a la terrassa, amb la guitarra i el cajón, saps? Ens ho passàvem bé. Trobo a faltar dinar amb els tàpers al tren, corrent perquè feia tard, saps? Quan sortia tard de les pràctiques. I la birra freda els dimarts a la nit, a les 2 del matí allà al cotxe i al mirador. No ho sé. Trobo a faltar dutxar-me després de les rutes o ballar sota la pluja freda amb els col·legues. També moriria per estar a Dresden amb tots i totes. I quan sonés la nostra cançó, doncs corre cap a la meva amiga, perquè és la nostra cançó. I ojalà intenta fer una foto d'escena en un fotomatón, com fèiem abans. Però bueno, la veritat és que crec que ja no té sentit res de tot això. A saber quan acaba. I sóc la cosa menys productiva del món. Passo el dia procrastinant. Tinc 1000 coses a fer i no les acabo. Tinc ganes de sortir de casa. Bueno, no. Tinc ganes de que s'acabi el confinament. És un pal tot això. Quan em sento sola, a vegades em poso a la rentadora, com feia abans. Ja saps que m'agrada que hi hagi soroll al meu voltant i total, si ella li dona voltes a les coses, pues ja no ho hauré de fer jo, no? Bueno, no sé, és igual, no et vull ratllar més. Però veieu del mirall, potser em funciona. Cuida't.